Ens trobem amb el Pau Vinyals, la nova incorporació en l'equip de Merlí. Què tal, Pau? Com has vist aquesta incorporació en l'equip de la sèrie? Bé, ha sigut un plaer i sempre és difícil entrar en un lloc nou, però ha sigut, tots els que hem entrat aquest any ens han rebut amb una generositat fantàstica, que és la generositat que es veu quan mires Merlín, no? Que és fantàstic. Tu interpretes a un nou professor de literatura. Sí. Què em pots explicar del nou personatge? Bé, el nou personatge arriba a l'institut, jo crec com entrant en una nova etapa de la seva vida, que és que decideix que la vida l'has de passar bé, no? I això a vegades no és fàcil, però ell ho busca, tot el rato està buscant la manera de ser feliç. I com serà la relació del Gavi amb els alumnes? La relació del Gavi amb els alumnes és una relació quasi de col·legueo. Sí. És un problema, no, a vegades, sent professor? Sí, bueno, no hi ha massa problema en això, però sí, diguéssim que potser hi ha coses, prenen algunes llicències que no s'hauria de prendre. Sí, sí. Hem vist que aquesta tercera temporada és una temporada més adulta, més fosca. Sí. Veurem una miqueta més la part íntima del Gavi o es quedarà a l'institut? Sí, veiem la part íntima del Gavi, però jo crec que ell sèrio no és gaire. Com descriuries aquesta tercera temporada, per acabar en una paraula? Això com l'han anat definint els altres personatges i això, que jo crec que és una temporada que comença a ser madura, diguéssim, no? Els personatges comencen a ser més madurs, el Merlí també s'està fent més gran, o sigui, agafa un to més sèrio i més això, però també hi ha moments molt divertits i de festa, diguéssim. Moltes gràcies, Pau. A vosaltres.